Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, així al programa d'esports de Telesafor, anem a analitzar com cada divendres tot el que ocorrerà este cap de setmana amb la regional preferent, la primera i la segona, també el bàsquet i, evidentment, les proves populars, fent també, donant ixa importància, al nou fitxatge de l'Àngels Vision units pel bàsquet Gandia, que han anunciat avui mateix un antic conegut de l'afició gandiana. Es tracta del jugador de Xàtiva, Sergio Vidal, del que ara parlarem. Així, pues, sense demorar-ho més, comença Fem Fem Esport. I comencem l'anàlisi de la regional preferent en el grup quart. i tenen en les seues pantalles els horaris de tots els partits d'este cap de setmana en aquest grup. Els que a nosaltres ens interessen és de la comarca de la Safor. Dos d'ells tenen lloc demà mateix. El club de futbol Gandia visita el camp municipal de Xàbia per enfrontar-se, evidentment, a l'equip local, al Xàbia. Un equip que, a pesar de ser un dels grans rivals, dels grans favorits per estar entre els equips de dalt i lluitar per l'ascens, Porta exactament quatre partits sense conèixer la victòria, més dos empats. L'últim, a més, en aquest partit de Copa on el Xavi caia 4-1 front al Calp i bueno, es demostrava que no és el millor moment de forma per a l'equip de Xàbia. Per tant, el club de futbol Gandia hauria de poder aprofitar-se d'este mal estat de forma, l'equip dirigit per Adrián Ferrandis, i aconseguir una victòria que, a més, seria molt important per a el de vindre, el de venir de el conjunt blanc i blau, ja que s'allunyaria més encara d'un rival directe com és el Xàbia. Després d'este turmalet que està portant a terme el club de futbol Gandia, amb les victòries front a Tavernes i Ontinyent, ara toca refrendar-lo amb una nova victòria i aconseguir eixe colxó de punts que li donaria una, una tranquil·litat enorme front als rivals directes. El partit és demà a les 5 de la vesprada, com veuen, en el municipal de Xàbia. I exactament a la mateixa hora, el Tavernes, el, la, la Unió Esportiva Tavernes de la Veidigna rep a la Unió Deportiva Calp, també a les 5, en el municipal Baller. Un partit que podríem dir que és un poc trampa perquè el calp que va desè en la classificació i que ve de perdre alguns partits, en la nostra Copa, este cap de setmana passat, li, guanyava 4-1 a un rival com és el Xavi, el que acabem de mencionar. Per tant, els de Edu Revert, el Tavernes, que ve de perdre dos partits seguits, contra Gandia i contra Racing Benidorm, té necessitat de victòria per a no perdre eixa part alta de la taula classificatòria que és on vol estar. Això serà demà dissabte, però el diumenge tenim un altre partit. Tenim també ahir tots els partits del diumenge i el que ens interessa és a les 4 i mitja el que es jugarà en el camp municipal de la Solana en l'Olleria. La font d'en Carros d'Alberto Gregori necessita buscar una victòria per eixir d'eixa part baixa de la taula. És de Gregori que venen de pedre en dues ocasions consecutives, una en lliga, front al Racing al GMSI, i una altra en copa front al Racing Rafael Cofer, necessiten guanyar per a llevar-se els fantasmes de damunt i seguir lluitant per, el, eh, per la permanència, que és el gran objectiu de eh, la font d'en Carràs d'Alberto de, Gregori. Estos són els tres partits de la, nost de, de la nostra competició, de la regional preferent, en el grup quart i que esperem es compten tots tres per victòries. I en quant als partits d'este de cap de setmana en primera regional tenim també una gran quantitat d'encontres, d'enfrontaments entre els equips de la nostra comarca. Demà, dissabte, a les 5 de la vesprada, la Unió Deportiva Portuarios d'Isarp de visitarà un dels camps més complicats del grup CT de primera regional, com és el de la Unió Deportiva Benissa. Per la seva part, el Daimús, que torna a repetir amb el nou entrenador Llorenç Mellado, visitarà el camp del club de futbol Cullera també demà dissabte a les 5 de la vesprada. En quant als partits que a nosaltres ens interessen de la comarca de l'Azafor, passem ja al diumenge, perquè el diumenge a les 11 del matí la Unió Esportiva Oliva de Marcos Estruc jugarà en el camp del Club Esportiu Polop, el Real de Gandia i el Racing Rafael Cofer jugaran en el Joan Peiró el diumenge a les 12 del migdia i tancarà la jornada el club de futbol Bay Reward d'Ausias Comca visitant el camp del Pego el diumenge a les 4 i mitja de la vesprada. Això en quant a la primera regional. En segona, ahir tenen tots els horaris també de la segona regional. La Unió Deportiva Beniopa el demà mateix a les 4 i mitja front al Piles en el Roís de Corella, el Benirredrà també com a local a la mateixa hora front al Villalonga, el Conde de l'Alqueria de la Contesa, jugarà també demà dissabte a les 5, Frontal Ondarense a domicili, mentre que el Safor Club de Futbol, que en aquests moments està disputant els seus partits en el Roís de Corella, rebrà demà a les 6 i mitja al Beniar el Rotova, a les 7 de demà, front al filial del Cullera, el Cullera B, i l'Atlètic Lavall demà a les 7 i mitja rebrà en el Municipal Baller també a l'Orba. Ja el diumenge el Almoines A disputarà este partit a les 5 de la vesprada front al Verger. I en quant al bàsquet, avui portem doble informació. Per una banda, evidentment, el partit d'este diumenge front al tercer classificat, front al pic en claret, partit molt important, ara els ho comentem, però la notícia d'última hora i la més important és la de l'última incorporació de l'Àngels Vision units pel bàsquet Gandia. Ahir veuen el nou jugador Sergio Vidal, jugador de Xàtiva, que pot ocupar la posició d'escolta i d'alero i que ja va estar en l'Units pel Bàsquet Gandia en la temporada 2016-2017, en Lliga Le Plata i en la següent, en la de 18 en Lliga Eva. En esta última, Sergio Vidal, en la de 18 va fer uns números boníssims, recordem, uns 28,4 minuts per partit, on anotava 11,7 punts, punts de promig i feia un 14,5 de valoració promedi per cada partit. A més, uns percentatges prou bons. En tirs de 2, 57,9% de cert i en tirs de 3, 43,8%. Uns números que pot ser es que en un jugador que actualment té 33 anys, que porta cert, és eh, una temporada i mitja sense competir, però que porta entrenant junt a la primera plantilla de pel Bàsquet Gandia des del passat mes d'octubre i que ara, Degut a les baixes de llarga durada de Andy López per una rotura en el, en la seva, en el seu genoll dret i per eh, també l'operació de Queixals, que el tindrà prou de temps apartat, a Liam McGeerk, bueno, pues és el millor moment per a posar en llista el nou fitxatge a Sergio Vidal. El que no sabem si podrà estar és per a este diumenge, que és el pròxim partit de l'Units pel Bàsquet Gandia, que s'enfronta al Pique en Claret. Partit importantíssim per al devindre més pròxim de l'equip dirigit per Alejandro Mesa. I és que, de guanyar este diumenge, l'Units pel Bàsquet Gandia posaria terra de per mig front al tercer classificat i, per tant, tindria moltes més opcions i pràcticament assegurada, no matemàtica, però sí virtualment, la seva presència en la segona fase d'esta Lliga EVA, que recordem comença el proper 23 de gener i és el gran objectiu de l'Àngels Visión units pel bàsquet gandia. Així, pues, el diumenge a les 7 de la vesprada en Benim Maclet, el Pic en Claret rebrà a l'Àngels Visión units pel bàsquet gandia amb tot eh, per aconseguir vèncer en este nou partit de l'equip gandia. I arriba este diumenge una data marcada en el calendari de tots els runners de la nostra ciutat, de Gandia i també de tota la comarca de la Safor, perquè, com veuen a les seues pantalles, aquestes són imatges d'una de les últimes edicions de la cursa del Raval, que este diumenge farà 28 edicions, sent esta cursa la cursa més antiga, més longeva de tota la ciutat de Gandia, de totes les que es fan a la nostra ciutat. El diumenge, a partir de les 10 del matí, en primera convocatòria, advocatòria per a la Fundació Espurna i a partir de les 10 i mitja, el que és ensenyar si la 10K, tindrà lloc esta 28 edició de la cursa del Raval. Una cursa del Raval que, recordem, en la seva primera edició sols va tindre a set corredors i que per a la d'este diumenge tenen una previsió d'unes 1.200 persones correguent totes en esta nova edició de la cursa del Raval. Recorden que tenen durant el dia d'avui i de demà, avui divendres i demà dissabte, per a replegar els seus dorsals o per a apuntar-se en el centre comercial, en la zona comercial Mio, en la tenda esportiva que hi ha allí, i també el mateix diumenge abans de la cursa en el Col·legi Sant Francesc de Borja. Hem parlat, hem estat amb els regidors per una banda d'esports i per una altra banda, bueno, regidora d'esports, Lídia Morant, i la regidora encarregada del barri del Raval, que veien amb molts bons ulls que la cursa del Raval continue un any més. Les sentim. La cursa Té, bueno, té una novetat, primera, que canviem de data, no? que normalment es fa el dia 6 i, i al final ho hem ajornat el cada setmana. I després que s'ha eliminat la part de la cursa per a xiquets, ja que bueno, les circumstàncies i, i el context de, de pandèmia en el que ens trobem, pues, des de la pròpia organització s'ha decidit que era més convenient evitar aglomeracions i aquesta part de la competició un poc més lúdica. Sí que es mantindrà la carrera d'Espurna, que serà a les 10 del matí abans de, de la, la, la pròpia cursa més competitiva, que és una cursa més curteta on podran participar els membres de l'associació, i després a les 10 i mitja, des del carrer P Pellers, eh, començarà la, la cursa de, de 10 quilòmetres per el barri del Raval, centre històric, i y... sols en queda animar a la gent a que vinga, a part dels de corrents, corredors que eh, cada, cada any va creixent més, la gent que no corre, que, no corre, que isga al carrer, a carrera, animar els, els corredors i a fer com i, eh, i que el Raval es noti viu. I, eh, I després de 28 anys estem aconseguint-ho perquè cada any és, és més important aquesta cursa. També en roda de premsa estaven els organitzadors de la cursa. Per una banda, Toni Orengo, també Paco Perelló. Els dos van fer incapeu evidentment en les ganes que tenen de que arribi el diumenge. Orengo, a més, recordava Juanjo Català, que ha sigut una de les persones més importants que ha estat en, els, en les últimes edicions o pràcticament en totes en l'organització del club i volia tindre un bonic eh, record amb ell. Està malalt i no podrà estar en esta nova edició. I Paco Perelló, per la seva banda, recordava quin és l'itinerari amb un xicotet canvi, sobretot en l'eixida. Este any l'eixida Será desde las instalaciones de la Fundación Spurna, Friends al Carrer Pellers, pero bueno, Millorque en Socón Teney, Tony Orengo y Paco Perello. Es que es un orgullo, un año y mes, eh, son la CURSA más antigua de Gandía, porque esta es la 28 edición, y podría destacar que un compañero nuestro, Juanjo, que según siempre, que hasta a acompañamos desde el primer día, y va a ser el fundador de la CURSA, eh, no no tenim en mosatros, vull dir, -ho, l'home ha caigut malaltet, no pot col·laborar amb mosatros i mosatros volien nombrar-lo ahí perquè ho sàpiguen. Este any eixim des de l'edifici d'Espurna de i anem a buscar la, la Ronda de l'Anella hasta tornar al Parc de Auxesmar. Com no podem plegar hasta el Pont Nou, baixem per la Casa de la Natura i ja anem al Polígono Benieto on està el comercial mi o que col·laborem amb nosaltres, peguem una volteta per allà, el recorregut pràcticament és el de sempre. Tornem pel pont de ferro, entrem a treballar tot des de Gandia i acabem el carrer Pellers. Doncs fins així, tota l'actualitat esportiva del dia d'avui tenim per davant un cap de setmana ple de esportius i també socials a la nostra ciutat i a tota la comarca de la Safor. Espero que disfruten d'aquest cap de setmana i nosaltres tornem a reencontrar-nos el proper dilluns, així, a Telesafor, a Fem Esport.